Hola, què tal? Ahir vam tenir un episodi de tempestes bastant intens, com podem veure amb aquestes fotografies fetes pel Xevi Bravo des d'Olot, amb aquesta pluja intensa i aparell elèctric, llamps i trons que van aparèixer a últimes hores de la tarda. De moment ja esperem molta més tranquil·litat aquest dijous, amb una tarda marcada pel sol i alguns núvols que ja estan apareixent a aquestes hores i que es mantindran al llarg de la tarda. Uns núvols que fins i tot podrien deixar alguna gotellada puntual poc important. Per demà esperem també una situació molt semblant, amb més núvols, sobretot a partir del migdia, i es podria formar alguna petita tempesta a últimes hores de la tarda. No seran tempestes com les d'ahir. Unes temperatures màximes que es mantenen bastant elevades, amb unes màximes entre 29 i 30 graus. Les mínimes són bastant fresques, rondant els 16-17 graus a qualsevol punt de la comarca. A les regions veïnes esperem un divendres bastant assolellat, sobretot a l'interior, fins i tot al Pirineu i Prepirineu, encara que per la costa mediterrània, sobretot la costa brava, es poden formar alguns ruixats pel matí que es mantindran al llarg del dia en forma de ruixats dispersos. Fins i tot es podria formar alguna tempesta per Figueres o la Bisbal d'Empordà per la tarda. Les temperatures es mantindran encara càlides, entre 25 i 26 graus a la costa. Per als pròxims dies esperem aquesta situació inestable, variable, amb sol i núvols. No esperem precipitacions aquest cap de setmana, encara que no es podria descartar algun ruixat dispers per la tarda. Els matins seran molt més tranquils i les temperatures, mica en mica, aniran baixant. S'espera que diumenge les màximes arribin només als 25 graus.